Em sembla que aquesta tarda és una bona tarda per anar a la platja a fer una foto, perquè segons el meu nas diu que avui farà una bona posta de sol. I de fet, aquests cirrus d'aquí darrere són un bon senyal per saber si serà una bona posta de sol. Trípode, la maleta i cap a les canteres. Són gairebé les 5 de la tarda i em sembla que ja és temps de fer una bona posta de sol, no creus? Aquí a Les Palmes també hi ha carrers amb bons noms. Barcelona. Aquests autobusos de color groc són les guagues. No han portat des de Cuba, dels canaris que van emigrar i van tornar a l'illa. Així que ja ho saps, aquest autobús és la guagua, l'autobús urbà de la ciutat de Les Palmes de Gran Canària. Un dels meus somnis va ser visitar Antelope Canyon, Arizona, amb aquesta imatge. I l'altre, viure a Les Palmes de Gran Canària per segona vegada. Ja és Nadal! I després de caminar uns 3 quilòmetres des de casa ja he arribat aquí a la platja de les Canteres, la platja mítica de la ciutat de Les Palmes. Ara a buscar un lloc, una bona composició per la foto, que el sol es posa per allà darrere. Hi ha els cirrus aquests que són un bon indicador de que pot haver-hi una bona posta de sol. Creurem els dits. Com es pot veure aquí no hi ha aigua, evidentment, perquè ara mateix està baixant, està entrant l'aigua cap a dins al mar, el que se'n diu en anglès low tide, i clar, ja ho sabia que això passaria perquè ja ho he comprovat a través de la informació que pots trobar, no sé, a qualsevol aplicació, que et doni aquest tipus d'informació, internet, etc. I quan hi ha l'aigua baixa, doncs dona molt de joc aquí, amb tota aquesta massa de color verd, aquestes piscines naturals que es formen, molt interessant tot. I després, bueno, una altra cosa és per assegurar-te una mica que pot haver-hi una bona posta de sol per no fer el viatge en va, doncs això, ajudar-te molt de les aplicacions, ja sigui, no sé, quina faig servir? Qualsevol, vaja. És molt fàcil avui en dia trobar aquest tipus d'informació. Ajudar-te de les aplicacions sobre meteorologia, sobre la posta de sol, windy.com, per exemple, doncs tot això ajuda a planificar la fotografia que vas a fer. Així que jo ja sabia que avui, bueno, encara no ho sé, però tot apunta que hi haurà una bona posta de sol, hi haurà colors en el cel, i després sabia que hi hauria aigua, l'aigua estaria doncs baixa i que podria jugar amb aquestes piscines naturals que hi ha aquí al meu darrere, que ara mateix és fantàstic. Aquí estic amb la càmera fent diferents exposicions i jugant amb diferents composicions aquí amb les piscines naturals que es veuen aquí. El sol ja s'està ponent, el cel està quedant ben bonic, amb colors blaugranes. I bé, he fet unes quantes fotos amb uns ocells que estaven a la vora de la platja. All of you tiny birds, come and listen to my song. And you bigger birds, try and sing along. Many stately birds walking round the town. Many stately birds strutting round loud and proud.
as you listen to the call. Never had time to cry. Now there's something wrong. I bé, ara me'n vaig cap a casa i començaré a editar algunes fotos i aquí les passo. Gràcies per mirar. Adeu.